Bé, Maria Rosario Carulla, ja em van diagnosticar el càncer el 2010, em sembla que era el mes de maig, finals del mes de maig. Em van fer una biòpsia i em van dir que era positiva. Em dic Carmen Agudo Jimeno, l'any 2008 em van detectar un càncer de mama amb una revisió anual que jo feia periòdica. Hola, em dic Margot Carretero. Em van diagnosticar un càncer de mama l'any 2010, al juliol. Va ser una revisió ginecològica que em faig cada any. Quan et diuen que ho tens, se t'enfonsa el món, però al mateix temps, de veritat, sents algú com tinc de lluitar. Almenys és la meva reacció. Vaig pensar, n'has de sortir. Tens moltes coses per les que vols viure, molts motius de felicitat que tens de... I aquesta és la idea que vaig tenir. Ara, això sí, el moment que t'ho diuen és una bomba. És una bomba. El món se't cau sobre. Després, inseguretat, bloqueig, por, i després pensa per què m'havia tocat a mi. Me'n vaig quedar que a mi això no em tenia que passar. O sigui, jo creia que això a mi no em passaria mai. Llavors em vaig quedar una mica així, com ennuvolada, o sigui, no, que això no anava amb mi, que això no, jo, això no era per mi. I encara jo crec que això no ha anat amb mi. Això ha sigut una altra persona que ho ha tingut i jo estic aquí, més o menys bé de l'enfermetat, amb seqüeles, però bueno, jo sempre he pensat que això no anava amb mi, que a mi no era qui tenia l'enfermetat, una persona que estava al costat. I d'això jo crec que m'ha fet que surti endavant i que estigui com estic ara. Pues sabia que és una malaltia que hi ha bastant tant % de curació gràcies a la molta recerca que hi ha, que bé, hi ha persones que no se'n surten, però que n'hi ha moltes. Tenia una amiga d'una amiga que portava 14 anys des que es havia operat. I bé, el que passa és que jo crec que no penses mai que això et passarà a tu. Ho saps, que existeix, que n'hi ha, que hi ha molta recerca, però no penses, a mi em tocarà. Quan t'ho diuen, és que t'ha tocat. Actualment, la veritat és que hi ha molta informació. L'important és que les dones, doncs, hi ha llibres, revistes, mitjans de comunicació. És difícil, no?, no tindre informació sobre aquesta malaltia. Sí, perquè diverses dels meus familiars ho han tingut. Llavors sí que estava una mica, sabia de què anava tot això. Però per això jo creia que els meus familiars sí, però a mi no. La percepció ha canviat. Jo em trobava bé, també ho haig de dir, no em trobava malament, i això potser també hi va ajudar de dir no, n'has de sortir. Evidentment, ajuda el que hi ha bastanta informació i que la majoria és positiva. Fa uns anys, quan deies càncer, era sinònimo d'amor. I a més, bueno, pues, extirpació de la mama, algo molt important per a les dones. Per tant, si ara, jo crec que amb els avanços tecnològics, les dones es tenen que sentir privilegiades. És important, amb l'hospital que estem i amb el servei que estem i amb els professionals que estem, totes les categories, també és important veure que la tecnologia i els avanços ens ha portat a que les dones tinguem una medicina i un tractament més personalitzat. Per tant, això, doncs,
et dona més tranquil·litat. Es diagnostica més que no abans, però jo crec que això ara està molt, molt avançat i la gent s'ho pren amb una... per lo com jo m'ho vaig prendre, o sigui, una mica així com és una enfermetat com una altra qualsevol, que d'això es pot sortir. Primer de tot em van operar, em van fer una mastectomia simple, que em sembla que es diu, em van treure tot el pit. Aleshores, al cap d'un mes vaig començar quimioteràpia i vaig fer també radioteràpia i ara estic prenent, encara estic prenent unes pastilles de letrozol que són antihormones perquè crec que el meu càncer és d'origen hormonal. I aleshores aquestes pastilles doncs, ajuden a que les hormones no funcionin. Quimioteràpia i radioteràpia? Vaig fer quimio, vaig fer ràdio i després 5 anys amb pastilles, que me les estic prenent ara, clar. Ha canviat potser amb la meva manera de pensar, que jo ara crec que dones, hi ha de moltes coses que passes, dones valor a lo que de veritat creus que és important, però d'altra manera la meva vida segueix sent igual que era, amb els anys més que tinc a sobre, que això és evident, però la vida segueixo fent la mateixa vida que feia. És un antes i un després. Antes tens una vida, bueno, pues, el que te dona, no? La monotonia de la vida, el treball, els fills, la feina, els amics, les vacances, els viatges... Quan te diagnostiquen això, de moment que penses, home, que has tornat a néixer, d'una manera simbòlica, clar, perquè... Però has tornat a néixer i te tens que enfocar la vida d'una altra manera. Veus les coses de diferent manera, les sents de diferent manera i les tractes de diferent manera. Amb l'operació jo vaig anar molt bé. A mi em va canviar quan em va fer la quimio, ho vaig passar malament. Les cames se'm van quedar que paralitzades, jo vaig tindre que anar amb crosses. Però bueno, vaig anar recuperant-me poquet a poquet i ho vaig superant. El que passa que la medicació a mi m'afecta massa. Que és importantíssima i bàsica, perquè una de les coses que quan et deien abans que tenies un càncer, els tractaments et feien tant o més por que el nom de l'enfermetat, com em trobaré, què faré, no me'n sortiré, això em deixarà aquestes seqüeles, i evidentment jo puc dir que no. Que no. Per tant, crec que és molt important la recerca que es fa per millorar. Jo crec que la gent és molt conscient de lo important que és aquesta recerca. Penso que la recerca és important, la que s'ha fet, però es té que avançar, es té que continuar. És una malaltia de gran prevalença, com altres, però en aquell moment estem parlant del càncer de mama. S'ha avançat molt, hi ha molts grans investigadors, però tenim que continuar per erradicar-la del tot. No se sap per què, encara que l'estudi i els avanços són, vamos, immesurables de tot com s'està fent. Per tant, jo penso que no s'ha acabat, que es té que potenciar i continuar. O la vius tu, o el teu entorn, els teus amics, la teva família, i aleshores sí que dic que profunditzes més en aquest tema, no? Però la gent no és prou conscient de la recerca. Tindríem que tots demanar més recerca. No per aquesta malaltia, per totes. Què es té que fer? O sigui que és una cosa que cada dia es va, amb el que es va aprenent i es va fent, i això és molt bé per al nostre problema, bueno, problema, per l'enfermetat. No, jo crec que no. És això que, això estàs quan et passa. Mentre no et passa, estàs una mica, que passes de tot.
que el càncer es cura. Que el càncer es cura. Que s'ha de seguir el tractament, s'ha de tenir plena confiança amb el teu equip de metges, el que et porten, i pensar que el càncer es cura. Aquí estic jo. D'entrada, ànim. Molt ànim. Molta força. Molta força perquè d'això se'n surt. Amb el temps passa molt ràpid, ens tenim que creure que això ho superarem i seguir endavant. Perquè jo crec que tenim que comptem amb uns grans professionals, torno a repetir, els que estem tratats a la Vall d'Hebron, uns grans professionals, metges, infermeres, saladors, tècnics, tothom que comporta el nucli de l'oncologia, i sobretot la família, que també és important, no? Que el teu entorn tinguis un entorn que t'ajudi a superar-lo. Però el més important és tu. Que es tregui la por de sobre, que d'això es surt. Sobretot la por. I que estigui rodejat dels seus familiars i els seus amics. Però que tampoc els sobreprotegeixi, que això no agrada. El que agrada és que la vida continuï com si no passés res, i això et dona fortalesa, perquè si et donen massa protecció, et veus que com que això, d'això no et sortiràs, i tu el que tens que mirar és que d'això se'n surt.